Conforme ha dit el senyor alcalde, el Departament d'Urbanisme, d'Activitats Tècniques i de Policia Local, perquè cal saber que per a poder donar l'autorització o la llicència d'aprofitament de l'ocupació de via pública cal fer 3 informes, un tècnic, un de policia i altre jurídic, no és sol·licitar-ho i ja està. Jo vull trencar una llança per això, per dir que els tècnics estan treballant al 200%, que es va anunciar abans de que es posara, de que fora efectiu el pas a la fase 1, en el qual els locals ja podrien obrir el 50% de l'ocupació que tingueren autoritzada, i es va donar la possibilitat de sol·licitar l'ampliació i que el que es va anunciar és això, que cas per cas, perquè no es podia fer una autorització genèrica per a tots un tant per cent, perquè n'hi ha locals que tenen una possibilitat d'ampliar fàcilment, però altres que és impossible ampliar, per molt que es vulgui. Si ja estan ocupant calçar i no n'hi ha possibilitat d'ocupar a un costat o a l'altre del que és la façana del local, és impossible ampliar. Per tant, s'està treballant i analitzant cas per cas totes les sol·licituds que han entrat a partir de dilluns passat. O sigui, tenim, en aquests moments s'han transcorregut 5 dies hàbils i ja n'hi ha autoritzades diverses ampliacions i estan en tràmit totes les que han entrat. Els informes de policia ja estan tots fets, els informes tècnics ja estan en un 60% fets, els planos també, perquè la secció tècnica també fa els planos, els croquis d'ocupació dels terrenys, i el tràmit jurídic, una vegada estan tots aquests informes fets, també està fent-se. Per tant, la gent que diga que la cosa va lenta, jo crec que més ràpid no pot anar, perquè total han passat 5 dies hàbils des que el govern va publicar el decret i va autoritzar a l'àrea sanitària de la Safor, que no a tota la província de València, passar a fase 1. Per tant, estem en un moment d'incertesa en el qual molta gent fa previsions, ja anem a passar, no anem a passar, i després si no es publica en el BOE, tot el que s'ha dit no serveix per a res. Per tant, en 5 dies hàbils, este divendres passat ja n'hi havia autoritzacions firmades i avui dilluns també se n'han firmat. I el que vull dir jo és això, que la gent, sí, és cert que té molta pressa, que volien tots obrir, però els tràmits administratius han de seguir aquesta ampliació, perquè estem parlant de poder ampliar. O sigui, el que ja estava autoritzat està podent-se utilitzar. Estem parlant d'ampliacions per a compensar aquest 50% que no es pot utilitzar. I per tant, tot el més ràpid que podem estem actuant.